Demà dissabte, dia 28 de febrer del 2009, a les 12 hores, al lloc del president Lluís Companys, Rambla president Lluís Companys de Tarragona, homenatge a les víctimes de la repressió franquista a Tarragona i commemoració del 70 aniversari de l'inici dels afusellaments de la ciutat. Bueno, ens quedem en lo de la repressió perquè commemorar l'inici dels afusellaments dona mal fario. Però si voleu anar ja sabeu que esteu convidats. I ara anem pel que ens interessa, que és presentar a la catedràtica Rosa Montlleó Peris, que és professora de la Universitat Jaume I de Castelló, que coordina el Seminari d'Història Locals i Fonts Orals de la mateixa universitat, així també és directora del Centre de Documentació de Recuperació de la Memòria Històrica i secretària del Seminari d'Investigació Feminista. Les seues línies d'investigació han girat al voltant del sexenni democràtic a València i Castelló, el tractament de les fonts orals i gràfiques contemporànies, les transformacions urbanes a la ciutat de Castelló i els seus espais de sociabilitat, oci i cultura. Actualment investiga models identitaris de les dones i la seva actuació col·lectiva a Castelló, des de finals del segle XIX fins a la Guerra Civil. També està investigant la repressió moral de les dones en el franquisme i ha publicat diversos llibres sobre el sexenni i la història del port de Castelló i col·laborat en revistes i congressos nacionals i internacionals i és una de les especialistes que tenim al País Valencià i en general a tot l'Estat sobre memòria històrica. Té la paraula Rosa Montlleó. Bon dia a totes i a tots. Ja és un poc tard, però espero que com el tema que vaig a tractar, que és sobre les dones, és un poc diferent a tots els que s'han tractat fins ara, intentaré aproximar, primer que res, donar-li les gràcies a Josep Sánchez Cervelló per haver-me convidat i també dir que ja l'altre dia Teresa Abelló va tractar del tema de les dones i jo ara intentaré parlar de la importància de les seves activitats, sobretot en la rereguarda. La història, actualment, en diferents universitats d'Espanya n'hi ha molta bibliografia sobre història de gènere i està clar que inclús en les aules tant de la universitat com les del batxillerat i en escoles ja no se pot donar una història sense tindre en compte les dones, que són més del 50% de la humanitat i que, a més, han tingut moltes actuacions que de vegades s'han silenciat i s'han ocultat i que a partir de la història i de la investigació científica que se faça podem tornar a parlar d'aquesta mitja part de la humanitat que en el cas de les guerres tanta importància va tindre la seva actuació i sobretot el paper de proveïdores i de guardadores de l'alimentació i aquells llocs de treball que els homes a l'anar-se'n al front van tindre que deixar buits i que les dones van tindre que agafar. Em centraré en quatre parts, dividiré la meva conferència. Una primera part parlaré de manera somera i molt breu de les tendències historiogràfiques que han estudiat la influència de les guerres tant a nivell d'Europa com d'Espanya en l'emancipació de les dones, en eixir de lo que es dia ahir, d'aquest model tradicional que arrastrem des de la Revolució Francesa, que la dona se quedara en la llar i l'home fora el que gestionara el públic i s'encarregara de treballar per a mantenir la família. Llavors parlarem d'aquesta evolució que s'ha fet en la historiografia i també l'últim que en historiografia de dones s'està intentant investigar així en Espanya és el tema de la memòria històrica. És imprescindible les lluitadores en el front, les milicianes de les que parlarem ara. És imprescindible parlar dels grups, de les associacions de les dones en la guerra i en qualsevol període històric per a destacar sobretot aquestes dones enderrocades, igual que els homes, què és el que van fer i què és el que van patir també. Aquest serà el primer punt. El segon punt serà parlar de les milicianes que són capdavanteres
en l'emancipació femenina perquè ocupar un espai de guerra que està identificat al 100% en l'home, que és el que és fort, que és el que resisteix, la veritat és que era una intrusió molt forta, una transgressió que les dones que en el model tradicional se consideraven sentimentals, sacrificades sí, per això donaven els fills a la guerra, al front, però elles sempre des de la llar. Llavors, la transgressió que fan les milicianes, encara que no són poques i estan pocs mesos, també és un punt important que ens indica, ara en l'actualitat en l'exèrcit hi ha dones, el qual indica que no estaven tan equivocades i que les dones també podrien defensar-se contra el feixisme que estava estès arreu de tota Europa. Un altre punt ja serà parlar perquè les dones milicianes estan en els primers mesos en el front, però quan entra Largo Caballero, presidint el govern, la idea, sols els anarquistes estan a favor de que les dones vagin al front i el Partit Comunista i el Partit Socialista estan en contra i en seguida consideren que les dones tenen que tornar perquè, ara després ho explicaré, les dones estan en la llar, però quan els homes els necessiten van a la societat, van a l'espai públic, van a l'espai polític. És el que se diu entre els especialistes la maternitat social de les dones, que tant l'Església com els partits liberals utilitzen. També és un tema que tratarem i que està relacionat amb el paper que les dones tenen, les dones revolucionàries, en aquest cas, tenen en la rereguarda i en les agrupacions que se creen i els objectius que elles se plantegen. I per últim, ja parlaré, per a fer una síntesi, si em dóna temps, ja me diràs, faré un repàs enllaçant en el que va dir la companya Teresa Belló l'altre dia de les reformes revolucionàries de la Segona República, que jo crec que, com vam dir ahir, fan un pont en la transició democràtica, perquè la història sempre té una interrelació uns períodes en els altres, i per tant veuré les reformes revolucionàries per a les dones i al mateix temps els plantejaments de l'Església que, com s'ha demostrat en aquests dies, estem parlant d'una església integrista, una església que, com després vos llegiré, una agrupació, l'agrupació de dones antifeixistes, diu que està situada en el segle XV. Per tant, anem a començar primer en la historiografia. En Europa Occidental, els estudis del paper de la dona en les guerres i, sobretot, com ha influït per a que elles s'emancipen, ha sigut molt important i han hagut, sobretot en la historiografia francesa, molts debats per a decidir si les dones guanyaven en les guerres i si en l'espai públic. Ja sabeu que, sempre, normalment la gent que llegeix alguna cosa de gènere, ja sap que en la Segona Guerra Mundial, en diversos països d'Europa, sobretot en Anglaterra i França, quan moltes dones es van dir que tornaren a la llar, se van negar perquè elles ja s'havien acostumat a treballar, ja se consideraven, ja eren econòmicament més independents i per tant ja no tornaven a la llar. Volien ser autònomes i no dependir de l'home que els duguera el menjar i que mantinguera la família. En aquest sentit, fa poc, una neta de la germana de Virginia Woolf, Virginia Nicholson, ha escrit un llibre sobre les britàniques que en la Primera Guerra Mundial es diuen les fadrines de guerra, perquè van morir tants homes que moltes d'elles se van quedar fadrines. Se diu el llibre, jo vos el recomano, Ellas solas, un mundo sin hombres tras la Gran Guerra. I mos diu Virginia Nicholson, diu, la guerra les dejó solas, pero facilitó su incorporación laboral, traspasaron de golpe el edificio laboral masculino. Toda una vieja construcción se derrumbó y ellas llenaron fábricas y hospitales. O sigui que ja tenim un primer punt que ens indica que a nivell de treball, que és un dels itineraris, una de les vies d'emancipació de les dones, igual que l'educació, les dones ja eren autònomes, ja no depenien d'això home que potser les tratava mal o les podia tratar bé, però que això feia que inclús si tenien que separar-se, se separaren d'això home i, per tant, aquest itinerari és important tindre'l en compte. En Espanya, la historiografia sobre les dones en la Guerra Civil, primer en els anys 70, que és quan comença a fer-se investigació de gènere en aquest sentit, s'investiguen els personatges destacats com Dolores Ibárruri, Federica Montseny, Lina Odena, i
El caire de les investigacions que se fan és molt polític, un poc com se va fer en el moviment obrer, que eren uns anys d'antifranquisme i, per tant, tenen excessiva subjectivitat a l'hora d'investigar, condicionats per el moment històric que s'estava vivint. Després, en els anys 80 i 90, la introducció de la història social i la història cultural ja amplia, fa més científic l'estudi i ja s'intenta veure en la Guerra Civil quins canvis i permanències, o sigui, permanències del model de gènere de l'Àngel de la Llar queden i quins canvis se donen per a que la dona després s'incorpori a la vida, a l'espai públic que en un primer moment eren els homes els que controlaven i monopolitzaven. I en aquest sentit se fan estudis sobre les dones en l'espai polític, les dones en els partits polítics i en els sindicats, quin paper tenen en l'espai laboral i en l'espai associatiu. En l'actualitat ja també s'està investigant molt el concepte de ciutadania i com la república incideix d'una manera decisiva en donar la ciutadania a les dones, que és una lluita que en Anglaterra és més aferrissada, però que així també n'hi ha veus a favor que la dona vote des dels anys 10 i des dels anys 20. O sigui que el que passa que el moviment sufragista en Anglaterra és més ampli, però sí n'hi ha altres moviments, com el que ha dit jo, demanar l'educació, com Concepción Arenal i Emilia Pardo Bazán demanaven, demanar la incorporació al treball, deixar que les dones pogueren entrar d'oficinistes o d'infermeres, o sigui que també hi ha una lluita per a que les dones se puguen emancipar. Cada país té unes peculiaritats i no podem, perquè no som el moviment sufragista, no és tan ampli així, dir en els anys 70 que així no va haver moviment feminista. Això no és així i en les investigacions que s'estan fent ara s'està demostrant. L'últim que s'està investigant en història de dones és la necessitat de la memòria històrica de que dones que van viure la Guerra Civil facin diaris, que se facin entrevistes amplament per a cribar i relacionar i comparar les diferents experiències, perquè aquests testimonis directes són bàsics per a que les noves generacions puguen aprendre a conviure i tinguin una solidesa democràtica, una cultura democràtica que jo crec que si haver existit en la guerra o en la república no s'haver arribat a la guerra i a l'enfrontament d'unes persones en les altres. Passe ja a parlar de les transgressores milicianes. L'actuació de les milicianes tenim que situar-nos en la república i ja n'hi ha moltes dones que estan militant en els partits d'esquerres, en el Partit Socialista, en la CNT, en el Partit Comunista, i elles, moltes d'elles companyeres dels milicians, des del primer moment que se dona el buit de poder, quan l'alçament insurgent del 18 de juliol de 1936, ja n'hi ha diverses milicianes que s'enrolen, que volen anar al front. Clar, els homes, alguns dels companys d'aquestes milicianes sí que ho accepten, però en general en el front n'hi ha un rebuig a que la dona, inclús les mateixes dones de les associacions femenines d'esquerres, no els pareixia bé. Va haver, inclús se van escandalitzar, així les veiem empunyant els fusells, però el que les dones anaven en pantalons, que també és simbòlic. O sigui, la manera de vestir simbolitza també una emancipació de les dones. Per exemple, jo que he investigat els anys 20 en Castelló i arreu d'Espanya, les dones en els anys 20, que és la garzón, la dona moderna, se talla el monyo com els homes, desapareixen els bucles i les melenes, el mirinyaque, no se posen de pantalons, no s'atreveixen, però sí que se posen traje jaqueta, camisa com els homes, per tant, el que elles anaren en pantalons i militarment també era un símbol de... N'hi ha alguns diaris d'elles que diuen que anaven més còmodes pujant al camió, però n'hi ha una que diu me sentia jo més autònoma, més pareguda als homes, com volen dir, podia controlar més l'espai públic, l'espai polític i donar les meves opinions, cosa que moltes vegades a les dones no es demanava l'opinió
sobre qualsevol tema polític, perquè se considerava que no estaven preparades. És un dels arguments que se va gastar per als que no pogueren votar en l'any 1933. Així tenim dones milicianes en un teatre de guerra, perquè com la guerra va ser tan llarga se feien activitats culturals, i elles van en la seva pistola, els pantalons, i representant, així tenim una dona que ingressa a la milícia, que li dona la pistola, i sempre en una situació transgressora de molts pocs mesos, però que pot ser simptomàtica de que les dones, perquè Merinas, que és una de les investigadores que més ha analitzat el tema de les milícies, de les milicianes, diu que la raó principal és que anaven contra el feixisme. L'ambient d'Europa i elles, militants de partits, volien anar perquè volien lluitar contra el feixisme. Ella també diu, existía también el aliciente de asumir un papel totalmente nuevo que rompía con las limitaciones de las normas tradicionales de la conducta de género. La guerra, com té situacions diferents i extremades, les dones també volen tindre aquest protagonisme que se'ls havia negat. En el cas de Castelló, la columna Matteotti és la que té més dones, no vaig a parlar excessivament, però vull destacar el cas de dues dones, de Rosa Fenollosa i Isabel Martínez, que estan en el front i en la premsa diu que han volgut que foren infermeres o que estigueren en el front ajudant en el tema de l'alimentació o de sanitat, i diu, no quieren inscribirse en el servicio sanitario, no quieren ser enfermeras, sino empuñar el fusil. O sigui que, però així i tot, les dones en el front, moltes d'elles, se dediquen a fer els menjars per als homes i, per tant, perllonguen la tasca que tenen a la casa, o sigui que continua el model tradicional, però van vestides de manera informal, militar, en els pantalons, i elles se senten protagonistes d'aquesta situació. Inclús fixeu-vos que en l'Arxiu General de la Guerra de Salamanca hem encontrat per a la nòmina del mes de febrer i març de l'any 37, en el front de Terol n'hi ha 50 dones, el qual indica que, així i tot, en els estudis que s'està investigant més, perquè els dos estudis capdavanters són el de Merinas i Clara Talman, Clara Talman diu que van arribar a ser un 2% en el front de milicianes i que el gros més gran de milicianes que anaven en el fusell va ser 30 milicianes que van anar al front junt amb 400 voluntaris a combatre l'estiu del 36 a les Illes Balears. Però el que és important és aquesta introducció en l'espai de guerra que estava vedat per a les dones. Així tenim infermeres en un camp d'instrucció militar. La tasca d'infermera, els treballs de les dones sempre són subsidiaris, sempre són complementaris i inferiors als homes. Per exemple, el ser secretària d'una empresa són més les dones que els homes. Els homes són metges, estic parlant d'aquella època, i les dones són infermeres, o sigui, sempre els treballs de les dones sempre són inferiors. Però ja el treball d'infermera va sorgir en la Guerra de Crimea, de 1854, i ja se van enrolar moltes dones en la Primera Guerra Mundial, en la Segon pressupost i també en la nostra Guerra Civil. Fixeu-vos, normalment en els cartells de la Primera i Segona Guerra Mundial i en els cartells que jo he estudiat de la guerra d'ací d'Espanya, normalment trauen a homes, les dones sempre apareixen en la llar, en un xicotet, assomades a la finestra i encara de sacrificades perquè se van al front els seus fills, i les dones normalment no tenen el protagonisme que té este cartell d'Arteche, que és superfamós, en el que diu Merinas que té la cara massa guapa, perquè les milicianes eren de les capes populars i pareix Marlene Dietrich, diu ella, però el que és important és que en el dit diu que sempre els cartells que n'hi ha per a dir que vagin al front els homes és d'homes. I així la dona, a banda de cagar al fusell, també té el protagonisme de demanar, o sigui, que entra de ple en l'espai polític que la guerra està creant. Així també, aquest cartell no passaran, també posa a la dona combatent. Però aquests cartells, aquests de València de l'any 36, duren pocs mesos perquè immediatament
quan puja Largo Caballero i l'estratègia és guanyar la guerra i que en la rereguarda les dones estiguen ajudant a tindre els aliments, que estiguen inclús en les fàbriques d'armes, que estiguen fent roba per enviar-la al front, o sigui, una sèrie d'activitats que ara veurem, ja comença els cartells que diuen la dona a la rereguarda us espera, dones antifeixistes, o sigui que el Comissariat de Propaganda de la Generalitat de Catalunya immediatament trau estos cartells per a que les dones s'incorporen a esta rereguarda. Així, per exemple, en la revista d'Astúries, Mujeres, órgano del Comité Nacional Femenino contra la Guerra y el Fascismo, diuen: desde el primer momento la mujer dio pruebas de su presencia de ánimo, acudiendo sin desmayo a los lugares de peligro. Así surgió la miliciana aisladamente al principio, en mucho mayor número después, desempeñando funciones típicamente vanguardistas, fusilera de infantería, tripulante de camiones blindados. Ahora bien, hoy el pueblo cuenta con un ejército disciplinado y numeroso. Se plantea esta cuestión: ¿debe la mujer quedar al margen de la guerra? La respuesta clara y terminante: no. La mujer tiene una importantísima misión que cumplir, misión que será tanto más fructífera si logra encaminar sus actividades hacia un fin eminentemente político. La experiencia vivida en los frentes de combate me ha hecho comprender que nuestra misión, sin que esto sea cobardía, debe desplazarse de la vanguardia a la retaguardia. Nuestras condiciones físicas nos ponen en evidentes condiciones de inferioridad respecto al hombre. És en la retaguardia donde debemos desarrollar nuestro trabajo. Bueno, així sempre apareix el típic essencialisme biològic de que les dones són més febles i que inclús un dels arguments que se diu és que elles no estan entrenades per a la guerra, quan resulta que la quinta del biberó, que tenien de 7 anys, tampoc ho estaven, però bueno, sempre la manera d'enjuiciar unes actituds i una manera d'estar al front de les dones i els homes no és sempre igual. Així, inclús en alguns casos, es comença a acusar a les dones de que són les culpables de que en el front n'hi hagi cada vegada més malalties venèries. En realitat, la lògica de l'explicació és que els homes estan en el front de guerra, tenen permisos, van als prostíbuls i la higiene de l'època no és molt sanejada, que diguem, i agafen aquestes malalties. No és culpa que les dones estiguen en el front, però de tota manera sempre n'hi ha que donar arguments negatius per aconseguir que les dones passen ràpidament a la rereguarda. Passe ja al tercer punt i és el referit a la maternitat social de les dones. Què vol dir aquest concepte? Les especialistes en investigació sobre gènere és molt important, així tant els liberals com els catòlics reben des de la Revolució Francesa la influència de la teoria de les dues esferes de Rousseau i la dona queda a la llar i l'home, com ha dit abans, queda en l'espai públic per a gestionar la política i per al treball. Però inclús ara passa en l'islam, que les dones no apareixen mai en els carrers quan hi ha algun atemptat, però quan potser maten algun fill d'una de les dones ja apareixen elles totes tapades en la fotografia i ocupen l'espai públic. Perquè la dona, com té que defensar aquest fill que li han matat o té que protestar moltes vegades per la pujada de preus, inclús en l'antic règim les dones anaven a les panaderies o anaven al mercat i robaven un sac de farina si els fills no podien menjar. Per tant, aquesta activitat de les dones apareix manifesta. Llavors, què ocorreix? Que a partir de la Revolució Francesa les dones tenen l'objectiu de cuidar de la família, però és molt important que també tenen que transmetre valors i tenen que educar als fills, sobretot més els homes que les dones, les xiquetes, com a futurs ciutadans. Ja sabeu que la il·lustració li dona molta importància a l'educació i diuen els il·lustrats i els liberals d'ací que les dones tenen que saber llegir i escriure i que tenen que tindre una educació. No per les dones mateixes, perquè per arribar ahí tenen que ser les mateixes explotades les que se rebel·len, sinó per a que els xiquets, que la infantesa a partir dels il·lustrats se mitifica molt,
per a aquests xiquets tinguin aquesta formació i no n'hi hagi una mare analfabeta que no els eduque, perquè en els primers anys els pares estan treballant i les mares són les que transmetixen els valors i transmetixen les idees. Però bueno, així passa el mateix. En el DNU, per exemple, les dones en el sexenni democràtic se manifesten contra les quintes, ja sabeu que les quintes era la mili de l'època, i que estaven 7 anys i de 5 xics que se sortejaven li tocava 1 als 7 anys. Normalment els rics pagaven per a lliurar-se, els de les capes mitjanes pagaven com una espècie de seguro des que naixia el xiquet i també se podrien lliurar, però les capes populars eren les que pagaven sempre el que se deia l'impost de sang, les quintes. Però les dones contínuament demanen, sobretot les enrolades en el Partit Republicà, demanen que s'abolisquen les quintes i tenen aquest protagonisme polític, encara que després tornen a la llar. En el cas de la guerra del 98 també ixen a protestar contra els Estats Units, les manifestacions que se fan quan a la guerra de Cuba i Puerto Rico també se mesclen dones que tenen aquest protagonisme i per supost en la Segona República també. És molt curiós que en la Segona República, en investigació que ha fet Dio Castelló, com lo de que les dones donen mítings és algo excepcional, doncs posen es donarà un míting en el teatre principal i posen el nom i cognom dels homes i diuen, i una senyorita. Perquè, clar, el nom i cognom interessa que és una dona la que té que... És molt curiós, però també els inicis de la República són molt importants per a les dones que van a sentir els mítings i també els donen. Per tant, això fa que necessiten una formació, necessiten la seva autonomia. La veritat és que se solidifica en aquest tipus d'activitats. Respecte a l'Església, és un tema que també m'ha interessat, perquè l'Església també utilitza les dones i quan normalment l'Església del 19 i la del 20 no vol que les dones treballen, inclús critica que les obreres si poden estar en casa millor, però quan les necessiten per a la defensa de la creuada, que la paraula creuada no apareix en la República, ja existia abans, aquesta paraula ja se gasta abans, doncs l'Església, per a lluitar per la família, per la religió catòlica, jo he fet uns estudis en els anys 20 que l'Església s'assusta de la introducció del cinema i la influència de Hollywood. Els escots en el cine diuen que això és un infern i és una perversió de la joventut que vagin al cinema, o per exemple quan se posen mànega curta o ensenyen els tobillos, l'Església està assustada. O sigui, la nova moda dels anys 20 assusta l'Església. I jo he vist, inclús estic llegint a nivell de tot Espanya, s'estan fent molts treballs que el moviment catòlic de dones és molt més fort que el republicà. Per què? Perquè l'Església té aquesta idea de la maternitat social, ho té clar, O sigui que de vegades a mi els alumnes, o si ha donat alguna altra conferència, me pregunten, ui, l'Església que vol que les dones estiguen tant en la llar com és que les deixa eixir? Doncs bueno, és que l'Església tenia, ara vos llegiré esta concepció. Això és en l'any 33, quan tenen que anar a votar. Diu, contra la revolución y sus cómplices. Ese es el grito que sirve de santo y seña a la Magna Cruzada. O sea, que en l'any 33 i en els anys 20 també parlen de creuada, que por todos los ámbitos de España resuena. A la mujer española, a la castellonense que sabe de ternuras de madre, de afanes de esposa, lo que en verdad le interesa, lo que le alienta para descender de su sitial del hogar a la calle y manchar su feminidad en estas rudas peleas. O sea que els homes estan en l'espai públic, són forts, són resistents, i les dones són femenines, són delicades, però bueno, ara les necessiten i per tant tenen que eixir. Diu, es su hogar amenazado con el divorcio, expuesto a las desorientaciones de la escuela laica. Y fijemos qué curioso cuando diuen mujeres casadas, muchachas solteras, que tengáis voto, no sintáis el rubor de salir de casa y dirigíos al colegio a votar, con la misma sana intención que cuando vais a misa o os dirigís a un hospicio a realizar una buena obra. Así debéis ir encaminadas a emitir vuestro sufragio. O sigui que així se veu com l'Església, inclús tinc jo una anècdota que hi en la premsa, que el cardenal Gomà en l'any 34, com han guanyat les eleccions, es diu a les dones que tornen ja a la llar, que tornen ja a cuidar de la família.
Dóna la casualitat que en l'any 34 se funda la Falange i la secció femenina també tindrà, i l'Acció Catòlica també tindrà algo que dir respecte, i la necessita també l'Església per a que defense la nova situació en la que van ells contra la revolució. Centrant-me en les dones revolucionàries, tinc que parlar, primer, sols puja Hitler al poder, a principis del 33, es crea ja en Espanya una organització femenina anomenada Dones contra la Guerra i el Feixisme. Esta pertanyia a la Internacional Comunista, però el Partit Comunista sempre tenia la idea del front d'esquerres. Per tant, en aquesta associació ja no sols estan les comunistes, sinó també n'hi ha del Partit Socialista, del Partit Anarquista i republicanes de la tendència del Partit Radical. O sigui que n'hi ha un conglomerat de dones que volen lluitar contra el feixisme. Després, arrel dels esdeveniments d'octubre del 34 a Astúries, canvien el nom i se dirà Associació Proinfància Obrera per ajudar als fills de represaliat en Astúries i a les dones també. Fins que l'any 1936 ja es dirà Agrupació de Dones Antifeixistes, que a Catalunya serà anomenat Unió de Dones de Catalunya i que, a banda de... n'hi ha que parlar sobretot de Dolors Bargalló, que va ser una líder d'aquesta associació. Quins objectius tenia l'associació que, com he dit, el Partit Comunista era el que tenia les líders, ara veurem, més importants. Un primer objectiu bàsic era la lluita contra el feixisme. Un altre, per supost, que la república guanyara la guerra civil. I també estaven molt preocupades per formar a les dones no sols en una educació, inclús fent conferències, inclús fent projeccions de cinema, sinó també formar-les professionalment per a que pogueren treballar. I, per últim, una molt important per a la rereguarda, que tingueren la tasca de la maternitat social. En aquest sentit, les dones d'esta agrupació atenen a soldats, atenen a ferits, atenen a òrfens. Per exemple, a Castelló hi ha molta activitat perquè atenen a òrfens que venen de Madrid i tota la part que ha estat entrant Franco, i tenen una actuació molt clara. Si tenim, per exemple, en Barcelona, un centre de la UGT per a xiquets òrfens on les dones estan atenent-les i estan tenint una actuació pública i directa. També, algo típic de les dones, estar en associacions de caritat, recolleixen donatius per al sopar de Nadal de soldats que lluiten al front de Madrid. Així també una infermera de Madrid postulant per la Creu Roja. O sigui, si vos fixeu, aquesta maternitat social que diem, així també dones confeccionant roba per als soldats republicans del front. O sigui que elles segueixen en les seues activitats però ajudant a lo públic. Dones en l'agricultura, substituint el treball de l'home, o dones en una fàbrica d'armament. O sigui que tenim així una sèrie de... O les dones també ocupant l'espai públic en manifestacions, igual que fent els homes, elles també, en aquest cas, és una manifestació popular a favor de la columna Mangada de Madrid. O sigui que tenim una sèrie d'activitats que aquesta associació realitza. Voldria destacar dos tipus d'activitats que en Castelló tenen molta importància i és la construcció de refugis que les dones, el governador civil en la premsa no para de fer lloança de les dones dels grups de dones antifeixistes que col·laboren contínuament en aquesta acció col·lectiva. O una acció col·lectiva molt important, que també en la premsa apareix contínuament, és que ja sabeu que en Benicàssim, allí estava, en les villes de Benicàssim, se va ubicar l'Hospital de les Brigades Internacionals i diverses dones de Valldhuçó, 100 dones, diu la premsa, van llevar uniformes, o sigui que ajudaven contínuament, moltes se'n van anar d'infermeres allí, o sigui que l'actuació d'elles era molt ampla i abarcava molts fronts. Una altra és la lluita contra l'especulació. Això és des de l'antic règim, com ha dit jo abans, aquells especuladors que fan que el sucre, que fan que l'oli
que fan que el xocolata siga tan car, elles el denuncien i inclús se posen davant de govern civil i fan una manifestació de repulsa per als acaparadors. Denuncien als consells municipals i en la segona Conferència Nacional d'Agrupació de Dones Antifeixistes proposen inclús, com estan en època de violència i guerra, ja s'han fet ja masculines, proposen que siguen afusellats els especuladors. Diu, reconociendo que en épocas de guerra, fundamentalmente de guerras como la que desgarra y ensangrienta nuestro país, y teniendo en cuenta la necesidad de abastecer principalmente a los frentes, estamos dispuestas a sufrir cuantos sacrificios y privaciones sean necesarios, y nosotras sabemos que se han de agudizar este invierno. Exigimos del Gobierno que los acaparadores y ocultadores de productos sean castigados con todo el peso de la ley, llegando inclusive a su fusilamiento como enemigos de nuestra causa. En esta associació, torno a repetir, el Partit Comunista no vol que siga ell el dirigent, però tenim a Dolores Ibarruri, que és la presidenta, i 3 líders del Partit Comunista, com Lina Odena, Encarnación Fuyola i Emilia Elias. Elles són, este grup, fan moltes lloances a la Unió Soviètica. Ja sabeu que a la Unió Soviètica les dones des del principi de la revolució van a treballar igual que els homes, s'introdueixen llars infantils per a que elles puguin anar a treballar, s'introdueix l'avortament, que ara parlarem, a pressa, no a pressa perquè queda poc, i elles fan una lloança a la Unió Soviètica i voldria llegir, ja que el congrés és sobre l'Església, el que consideren d'aquest clergat que diuen que és reaccionari i regresiu i que actua com si estigués al segle XV. Diu, las mujeres de nuestra grande y admirada amiga Unión Soviética, libres por fortuna para ellas, del prejuicio que como losa de plomo pesa sobre las de España, debido a la orientación retrógrada y monjil del régimen desaparecido en abril del 31, libre del famoso que dirán de nuestra burguesía, suma y compendio de las lacras de una monarquía reaccionaria y caduca, libres de una educación que solo representaba cursis y estúpidos atavismos, libres de la tutela de un clero cerril e incomprensivo, fanático y montaraz, cuyo modelo era la vida y la sociedad del siglo XV, libres de la gadmoñería, idiota más que tonta, de las beaterías corrientes y molientes que florecían en la espesa manigua de multitud de asociaciones llamadas católicas que desarrollaban sus actividades bajo la dirección de sacristías y cabildos, libres de autoridades como las de San Sebastián, que llegaron a medir la longitud de un traje de baño, libres, en fin, de todo cuanto ha pesado sobre la mujer española, las mujeres de la URSS, con plenitud de derechos, con igualdad de derechos, colocadas en el mismo plano que los hombres, rinden tanto como estos, sus actividades son ilimitadas, invaden todos los campos, llenan centros culturales del más amplio saber, oficinas de todas clases, talleres, fábricas, granjas. En una palabra, son como los hombres sin dejar de ser mujeres, sin perder su joya más preciada, que és la feminidad. Bueno, ja passa una altra associació que està també relacionada al Partit Comunista, però és per a jovens entre xiques de 14 a 25 anys, se diu Unión de Muchachas. Esta també se va fundar al maig del 37 a Madrid, però en seguida va arribar a tots els llocs i els rincons d'Espanya, i sol destacar, és molt important, la sociabilitat, també en les investigacions de gènere, demostra que les dones, al estar en el moviment obrer, sempre són els homes que duen els comptes i n'hi ha enfrontament entre les que estan en els sindicats perquè no els deixen fer res. Però així en la guerra, elles, com són associacions femenines, tenim que en Unió de Muchachas, en Castelló, la presidenta, totes són dones, i n'hi ha una secretaria d'organització, una secretaria d'agitació i propaganda, una secretaria de cultura, una d'esports, una de camp i producció, una d'administració, o sigui que el mateix que fan els homes, ara en aquestes associacions també ho fan elles. Com ha dit abans, fan cursos d'alfabetització, tenen una biblioteca, grups de teatre i gimnàstica, d'infermeria, etc. Ja per també destacar d'elles que això se faran els dos fronts, que són madrines de guerra. Madrines de guerra, que també és una tasca maternal típica de les dones, és que envien a soldats del front cartes per a consolar-los, alguns inclús després se fan nòvios i tot. I així li envien al coronel Lister, l'agrupació autònoma de l'Ebre, diu
que volen enviar cartes als soldats, diu, me parece muy bien lo que proponéis, que os escriban los soldados y para ello envío las señas a las divisiones para que lo hagan y podéis tener la seguridad que os escribirán con el respeto y cariño de camaradas. O sigui que tenen també aquesta experiència que és també aquest perllongament que diem. Bueno, ja ara parlo ja per últim dintre de les associacions de Mujeres Libres, Dones Lliures, ja sabeu que estava relacionat en els anarquistes. Federica Montsell és una de les seues líders i també Lucía Sánchez Saornil, Amparo Poch i Mercedes Camaposada. Els anarquistes, en el tema de gènere, així com els comunistes creien que quan vinguera la revolució el tema de les dones ja se solucionaria, els anarquistes en això van més abans i consideren que el tema de gènere és un tema específic de les dones i que no perquè la revolució triomfe vol dir que els homes deixaran de ser masclistes i que les dones, elles mateixes inclús, se sentiran inferiors. Per tant, sempre consideren que el tema de les dones se té que treballar de manera autònoma respecte als homes i que se té que, elles critiquen el masclisme que molts companys del sindicat o del partit tenen. Bueno, sols... Quant me falta? Bueno, sols dir, destacar dos activitats de les anarquistes a nivell cultural, és molt paregut a l'altre grup de l'agrupació de dones antifeixistes, però destacar que introduïxen, el que passa que com els anarquistes estan pocs mesos en el poder, fracassa i no acaben de tindre molt d'èxit. Ja sabem que Federica Montseny va ser ministra de Sanitat i Assistència Social i a Catalunya, a Barcelona, estava el metge Fèlix Martí Ibáñez, que va ser director general de Sanitat i Assistència Social i que estava molt interessat, va tindre recolzament de dones i d'alguns metges, per dues activitats especialment futuristes. Una, els lliberatoris de prostitució, que l'Església des de sempre i les autoritats municipals, en el D9, en Benicàssim estan les oblates. Les monges oblates era una agrupació religiosa, una ordre religiosa que se dedicava a replegar prostitutes arrepentides o mares fadrines, moltes criades de vegades, per desgràcia, quedaven embarassades dels amos, o intentaven, o sigui que l'Església aquesta activitat ja la duia. I així el que intenten també és crear els lliberatoris de prostitució. Estaven d'acord totes les associacions femenines, consideraven que era una lluita a favor de l'alliberament de la dona, mentre el cos de les dones se venguera al millor postor, això no podia, encara estem pendents d'això, no s'ha solucionat, però l'alliberament femení per a aquestes dones revolucionàries passava per eliminar la prostitució. Es van concebre unes residències que el doctor, el metge Fèlix Martí va proposar, on tenien una etapa transitòria de readaptació social en la que primer tenien un tractament complet en aquestes residències, sanitari, psiquiàtric, i ells diuen, en l'humanisme ètic que comentava Ferrer Benimiel l'altre dia, una curació ètica i psicològica. Això ens indica la part utòpica de la Segona República, que és important destacar, per a fomentar un sentit de responsabilitat. Després també les capacitaven professionalment i es donaven ajuda moral i material, inclòs després d'haver-se independitzat dels lliberatoris. Jo crec que la guerra no va deixar desenvolupar molt aquests lliberatoris, però jo crec que encara estan pendents i ara tenim el problema de la prostitució, està contínuament eixint i no sé si estem donant les solucions que caldria donar. L'avortament és un altre tema que en aquella època les dones són considerades asexuades, no tenen força sexual, són els homes, i era molt el tema de l'avortament, també el doctor Martí Ibáñez va intentar dur-lo a terme, inclús les anarquistes, les dones anarquistes, preferien més el control de la natalitat que l'avortament. Ningú volia l'avortament. Pareixer, les investigacions és en Barcelona, en el clínic, on més se va durar, però no n'hi ha moltes dades i el que sí que sabem és que les anarquistes, un aspecte important, elles estan a favor de l'amor lliure, de que no n'hi hagi matrimonis, perquè consideren que això és l'Estat i és l'administració, i també
defensen una educació sexual, tant d'homes com de dones, per a que l'enfoque de la sexualitat siga més humanitari. Per supost, separen la procreació del plaer de lo sexual, però clar, en aquella època estava molt atrasat aquesta temàtica. Sols dir que la Unió Soviètica va legalitzar l'avortament al 1920, que a Finlàndia es va aprovar el 1934, a Suècia en el 1938 i a Dinamarca en el 1939. O sigui que els països nòrdics eren els que anaven més avançats en aquells temes. També el plantejament era molt paregut a d'ara, que se mirava si perillava la vida de la mare, si era una dona violada, o sigui que els plantejaments no era avortament i ja està, sinó que era una època molt diferent a la d'ara i la manera de plantejar era molt suau i corresponent a la situació que se tenia. I ja per últim, dir que la Segona República, jo sempre dic que la Segona República és tot, perquè Franco va ser l'insurgent i fins que no se va perdre era la Segona República. La Segona República, com l'altre dia va dir Teresa Abelló, va introduir moltes lleis. Fixeu-vos que introduïs 17 textos legals que fan referència especial a la igualtat entre homes i dones. Sols dir que a banda d'aconseguir el vot van poder introduir-se en l'espai públic de la política i després la llei de divorci s'instaura el 2 de març del 32, la del matrimoni civil en juny del 32 també, l'escola mixta laica, la igualtat entre fills legítims i il·legítims i un punt molt important, a banda d'això, del matrimoni civil, de nou, Clara Campoamor, que jo crec que era una dona que tenia molt clar la lluita que experimentant la votació les dones podien alliberar-se i no com dia Victoria Kent que n'hi havia que esperar a que estigueren formades. I ella va contestar. I en el sexenni, quan se va introduir el sufragi masculí, estaven formats els homes? Doncs és el mateix. Llavors ella considerava que per mig de la pràctica i de l'experiència les dones anirien a alliberar-se. Però si es negàvem a que votàrem, ja les recluïm de nou en la llar. Però fixeu-vos respecte al matrimoni, lo valenta que va ser també quan va dir el matrimonio es el concierto de dos voluntades. Cuando no pueden convivir es un sofrimiento y una tortura. Ella va ser una de les grans defensores de la llei del divorci. El Còdic Civil era un còdic regressiu totalment. La dona que heretava tenia que demanar-li permís a l'home si tenia que vendre aquests béns heretats dels seus pares. El pare era el pater familias i tot tenia que passar per la voluntat d'ell. Les dones no podien estar de testimonis en juís. O sigui que hi havia una sèrie d'articles que ara en la República també les abolixen. Ho era, la veritat, molt fort, i és que si una dona quedava vídua i se casava en un altre, o sigui, si se quedava vídua, podia quedar-se en el fill, però si se casava en un altre ja no tenia la pàtria potestat sobre el fill. La pàtria potestat passava a un parent de l'home que va morir. Així això s'anul·la perquè, clar, o sigui que la dona ja no tenia dret a tornar a refer la seva vida. També s'anul·la diversos punts del Còdic Civil i l'Església Catòlica, clar, se rasga les vestidures. Així tinc, per exemple, que el Diari de Barcelona parlava de que se debilitava la família en aquestes lleis, el Correo Catalán aixecava aquesta llei a la maçoneria, enemiga i corruptora de todo lo que hay en esta sociedad. L'Episcopat, a gener del 32, publica una pastoral on rebutjava aquestes lleis i criticava els excessos de l'Estat. I al mateix temps l'Església Catòlica també, junt amb l'Acció Catòlica Femenina, funda l'Associació Femenina d'Acció Popular baix el lema religió, pàtria, família, propietat, ordre i treball. Després ja, quan se va perdre la guerra, la situació és totalment regressiva. S'instaura el Còdic Civil de 1889, inclús s'està investigant el tema perquè és a partir d'entrevistes orals. Persones que s'havien casat per lo civil entren en una situació de concubinat, els obliguen a tornar en la parella que s'han casat per lo religiós. Jo he encontrat en govern civil, que tenim tots els documents de govern civil de l'època, denúncies de veïns perquè estan casats per lo civil. O sigui que la situació, la moral, la repressió moral, s'ha estudiat la política o s'està estudiant, però la moral i de la vida quotidiana també és molt important
i la veritat és que és molt... te deprimís, però no n'hi ha més remei que fer aquesta investigació. També ja arriba a l'esperpento perquè en Castelló i en tota Espanya ja acabé. No, és que això com és tan... A mi me resulta molt atractiu d'investigar, jo crec que també a la gent li agrada. Els banyadors els dissenya l'Acció Catòlica, les dones d'Acció Catòlica. I tenen que ser, els homes tenen que anar en tirants, perquè no sé els pis dels homes que tindran, però tenen que anar en tirants. Les dones en les faldetes i mànega curta. I el més curiós és que, a més, això sí que en les entrevistes orals ho tinc constatat, quan ixen de la mar se tenen que posar el barnús, perquè no poden ensenyar ni un tros de cama, això és un control, i tinc també enfrontaments entre els capellans i els alcaldes dels pobles, perquè n'hi ha capellans que denuncien que se fa ball en el poble, diu, ha passat jo i no n'hi han parat, i alguns alcaldes diuen, però és que volen fer ball en les festes del poble, que siga. I a més és a pleno sol, perquè la llei dia que tenia que ser, ja per últim, més esperpèctic encara, en els cines s'obliga a que on estan les parelles, perquè diuen que en els cines aprofitaven, estiga un poquet més il·luminat. Està en les lleis, diu, sin que esto intervenga para que no se vea bien la película, sería conveniente que en la zona donde predominan las parejas que se ilumine más para que sean vigiladas. O sigui que la vigilància, de tota manera, ja acaba, jo crec que tenim que ser optimistes, que la transició democràtica ha dut moltes de les reivindicacions i dels avanços de la dona, i sols volia acabar en una frase de Clara Campoamor, jo l'admiro molt. Ella va morir a Suïssa, va intentar vindre diverses vegades i Franco no la va deixar vindre, potser perquè se deguera enterar, no sé si ell tenia molta cultura política, però se deguera enterar que ella havia sigut la culpable de que les dones votaren, però no la va deixar vindre. I ella, en un llibre que va escriure, El voto de las mujeres, mi pecado mortal, perquè la van acusar de que en l'any 33 van guanyar la dreta per el vot de les dones, diu, jo puse la semilla, otras mujeres vendrán. Jo crec que això sí que ha passat, perquè si no, no estaria jo així donant aquesta conferència, ni Teresa Belló tampoc haver parlat de les dones. Gràcies. Molt bé, preguntes?